treballant més de 1.300 hectàrees repartides per tot l'eix mediterrani. El que veiem són pèsols. Els pèsols que plantem hi ha dues varietats. Hi ha una varietat que es diu Utrillo i una altra varietat que es diu Garrofal. Anem passant per cada planta per collir el pèsol amb un tamany determinat i un tamany adequat per a que el consumidor tingui el pèsol més dolç possible i més fresc possible. Es va collint fins a migdia, quan la temperatura comença a pujar per a que la beina estigui més fresca es para de collir i després es posa a la càmera frigorífica, s'envia cap al magatzem logístic que tenim al Prat de Llobregat i des d'allà, a partir de les 3 de la tarda, comencem a fer picking i se comença a enviar a les botigues. És un pèsol collit pel matí que surt a Andorra a les 12:01 de la matinada i arriba a Perinès a les 9 del matí del dia següent. El que veiem són tomàquets, són plantacions de tomàquets. El tomàquet el que busquem és, d'entrar a la varietat, identificar primer quina és la varietat, explicant una mica el sistema de producció agrícola de casa Ametller o quin maneig de cultiu se li ha de fer al tomàquet o a l'enciam o a tots els productes per a que el producte, quan arribi al consumidor final, sigui un producte molt bo i amb un residu ínfim. Després dels tomàquets veiem les maduixes, doncs anem collint tantes vegades com sigui necessari cada dia per agafar sempre la varietat madura. Arribat un nivell determinat de l'estadi de cultiu, no utilitzem cap producte fitosanitari, sinó que el que utilitzem és lluitar o bé amb feromones o amb insectes per a combatre les possibles plagues que puguin haver, sempre en tractaments preventius, i utilitzem confusors hormonals per a combatre depèn de quines plagues, incorporem al cultiu insectes que es mengen a altres insectes per a mantenir un equilibri dintre de la producció de la plantació, per a que així no tenir que fer tractaments amb productes fitosanitaris, amb productes químics. Possiblement el que ens diferencia és que és una empresa agrícola. Tots els productes que tenim a botiga controlem tota la cadena de valor del producte, o sigui, des que es planta fins que arriba a la botiga tenim una completa traçabilitat de què se li ha fet en aquell producte per a tenir una completa seguretat del producte que estem venent.